Presento al programa Europa Creativa en la seva vessant de media. Soc l'Àlex Navarro, coordino el meu equip y una de las clientes es l'equip que la Laia i la Núria encapçalen, que son estupendes. Llavors, com sempre passen aquestes coses que tinc que donar la benvinguda, doncs vull dir moltes coses, sempre m'organitzo, quan m'organitzo bé vol dir que m'interessa poc, perquè vol dir que poso el pilot automàtic, però quan realment estic content, que vull dir que moltes coses, perquè hosti, això és una festa major i és fantàstic i tal, com que no queda ben organitzat. Llavors, clar, he fet així com el truco que sempre faig és fer paraules màgiques una rere l'altra, al voltant de les quals s'ha d'articular un discurs, i la primera que em surt és l'admiració, fan i passió. Jo, com tots vosaltres, hem vist en acció el devenir d'aquests 10 anys de la iniciativa i és espectacular com han crescut en els diferents focus, què és el que s'ha fet, com es gaudeixen aquells finals de cursos i aquí jo diria que sóc passió de fan com tots vosaltres, per això esteu aquí, i aquest seria un concepte. Per tant, benvinguda, següent paraula, admiració, fan, passió. L'altra és la mirada. És això, construir mirades. Molt sovint a mi em pregunten els professionals que venen a assessorar-se d'altres ajuts que dona el programa Media. A la tarda tindré un breu espai per explicar-vos el suport Audience Engagement, Audience Development, Media Literacy. Ara no, ara es toca la presentació. Aquesta mirada, moltes vegades l'usuari em diu, però bueno, què és el que dona Media? I dic, home, el que fa Media és apoyar l'autoria des d'un punt de vista mirada europea envers allò que es vol filmar. L'altra paraula a la qual voldria donar la benvinguda és llibertat. Jo crec que cada vegada que el que estem fent, com es veurà en la sessió d'avui de transmissió i memòria i patrimoni, hi ha un component que és de llibertat. S'ha de donar als creadors i als futurs creadors i aquells creadors que s'inspiren en els creadors i en els antics creadors l'espai i el temps per poder crear i després, a partir de la seva creació, hi hagi un públic que també es fascini per aquesta creació i acabi validant la creació perquè passi a la memòria col·lectiva. I per tant la feina que fan les companyes i el seu equip està en primera línia. A la tarda parlarem de què és el que fa la Comissió Europea i com les ajuda i aquestes coses, per tant això m'ho estalviaré. Però el que sí que és veritat, com ja hi acabo aquí, és que davant d'un moment on parlem de tecnologies, de mercat únic digital, parlem d'aquesta cosa que porta com molta llegenda negra, que és el Tractat de Comerç Transoceànic, el TTP, Tractat de Lliure Comerç, la traducció que se li dona, parlem de com volen renovar la llei de copyright, parlem de com volen renovar els temes de drets d'autor, com volen canviar les finestres renovant la directiva de mitjans audiovisuals. Tot això, al final, també els toca un tema important, és què no s'està fent a nivell local, regional, nacional, supranacional per cultivar les audiències. I tot passa per l'educació. Per tant, aquest acte festiu de celebrar així 10 anys el podem fer perquè és això que ens fa falta per continuar alimentant la passió per l'audiovisual. I ara això sí, aquí tinc apuntat agraïments. Tinc que agrair sobretot al meu equip, a l'equip de l'oficina, a l'equip de les noies, la Núria i la Laia la capçalen, però hi ha molta més gent a darrere, i sobretot al CCCB per acollir-nos, perquè és un espai estupendo, i per acollir-vos a vosaltres. Espero que passeu una bona jornada, que té aquesta vessant acadèmica, lúdica, celebrativa, que passa per tots els colors, i sobretot perquè és que les stars són fantàstiques. No hi ha res millor, per això us dic que estava encantat, perquè esclar, no hi ha res millor que fer de presentadora i tenir aquest star system, començant per un keynote que obre, que és estupendo. I per tant, us deixo amb les noies que ara fan el Parlament d'Obertura i benvinguts. Gràcies per fer-nos confiança. Començarem, evidentment, agraint a l'Oficina Media i a l'Àlex Navarro haver pogut organitzar aquesta jornada, perquè és gràcies també al seu impuls i recolzament que ha estat possible, i el recolzament també molt més enllà, evidentment, d'aquesta jornada, el seu entusiasme i convicció amb Cinema en Curs i amb OAQ,
també el seu saber fer i acompanyament que han fet possible o han acompanyat de forma molt singular la posada en marxa de Moving Cinema, que és un projecte europeu que liderem des de Bauacu i que vam posar en marxa ara fa 2 anys, i que de fet Moving Cinema reprèn, dona continuïtat i també obre noves línies a partir de cinema en curs i molt especialment a partir de les necessitats i allò que els alumnes ens han anat demanant i fent evident a partir del projecte de desenvolupar-lo a les seves escoles i instituts. També, clar, volem agrair el CCB i, com deia l'Àlex, ens fa molta il·lusió ser en aquesta sala, que és un espai tan important per la transmissió del cinema a la ciutat, espai per tots de l'Ixcèntric, on ens hem format vitalment i cinematogràficament, també l'espai que acull festivals i tantes projeccions, i em sembla especialment significatiu i emocionant que sigui aquí, que celebrem també la transmissió. Començarem per una anècdota que ajuda i que a nosaltres és important. Bé, potser anècdota no és la paraula. Ara fa 2 cursos a la projecció final de cinema en curs a Madrid, un alumne, el Marcelo, de quart d'ESO, del Col·legi Montserrat d'Orcasitas, just abans de començar, aquell moment quan la gent està acabant de seure i tot està quasi a punt i un intenta concentrar-se, no? I potser no ho porta escrit com avui i veus on agafar-te, va venir i em va preguntar: a tu què és el que més t'agrada de cinema en curs? Segurament algú li havia fet la pregunta fa molt poc. I jo vaig respondre: compartir el cinema amb vosaltres. Després, ho hem recordat molt, segurament va ser allò de la lucidesa dels moments de nervis, no sé si avui serà el cas, però en aquell moment i amb aquell tipus d'atenció es va donar, i realment constatem que és això el més important de cinema en curs, haver creat un espai on pensar i compartir el cinema amb un equip tan, tan valuós i amb tanta gent que s'ha anat sumant. Per això hem volgut celebrar-ho també d'aquesta manera, celebrant què vol dir compartir el cinema, com el cinema es fa gran, cada espectador, ho hem dit moltes vegades, el cinema creix amb cada persona que el veu, creix evidentment a les trobades, a les converses, a les projeccions, creix en el treball en equip, estem parlant del cinema professional, i també creix quan entra a l'escola. I mai fa 10 anys, i ho hem recordat molt també al preparar aquesta jornada, mai haguéssim imaginat com podia créixer a l'escola. I també celebrem, i també és per això que el cinema pot créixer tant, l'escola com podria ser i com en molts casos és. Així que aquesta és una celebració de l'escola, del cinema i de la trobada entre creació i educació. Bueno, ja ho heu vist que mentre preparàvem la jornada anàvem recordant molts moments, també moltes imatges, i entre aquestes, tot i que potser estan més als marges del projecte, en recordàvem una de Lucreci a De rerum natura, a propòsit de la declinació dels àtoms, diu ell: els àtoms cauen en línia recta a través del buit en virtut del seu propi pes. En un moment indeterminat i un lloc indeterminat es desvien una mica, espontàniament i imprevisiblement. S'aparten de la seva trajectòria, suposadament destinada a ser recta, just el suficient perquè hi hagi encontre entre àtoms diversos. És d'aquests encontres, diu Lucreci, que neixen nous mons. Són aquestes petites variacions de trajectòria el que ell anomena moviments creadors i diu que sense elles la natura mai no hagués creat res. D'alguna manera, la imatge de Lucreci ens remet als orígens de cinema en curs. Avui, molts ho recordem a la sala, no sé si molts perquè en aquell moment eren pocs, avui, fa 10 anys, era la vigília de la primera trobada de formació, la primera vegada que ens trobaríem tots, equip organitzador, docents, cineastes. Eren 5 centres educatius, per tant, la reunió era entre pocs, però era un moment fundacional. Tots, de manera més o menys lleugera, més o menys inesperada, ens estàvem desviant una mica de la nostra trajectòria prevista, de la trajectòria marcada per la llei de la gravetat. Tots estàvem disposats per a la trobada. Potser perquè teníem molt present aquella primera vegada, vam estar dubtant molt entre 2 títols, i molts de vosaltres ho sabeu perquè hi va haver una mica un procés de consulta i de decisió sobre quin títol li posàvem a la jornada, inclús Mèdia i tot l'equip que hi participava. Estàvem entre compartir el cinema, que és el que finalment hi és, i trobades decisives. I volíem explicar una mica l'altre títol, el que no va ser trobades decisives, començant per trobades. Godard, que és també un cineasta molt estimat, cinema en curs, deia a l'època que preparava Passió que el cinema és la predisposició per la trobada, i així és com concebem el cinema en curs, el cinema fer cinema i el veure cinema, com un espai de trobada i com un mode d'habitar el món que possibilita espais per la trobada.
La paraula trobada, a més, remet a un compartir que no divideix, sinó que multiplica. És una mena de coincidència entre varis que estan junts fan més gran el que tenien, o a vegades, pel fet d'estar junts, descobreixen que tenien el que ni sabien que tenien. En totes les trobades hi ha quelcom d'extraordinari, potser perquè, per definició, les trobades podrien no haver estat, no haver existit, no haver tingut lloc. Sempre hi ha un component d'atzar, perquè en els que cinema en curs van ser necessàries moltes trobades que podrien no haver estat. I perquè hagi perdurat en el temps i perquè avui siguem aquí, també han estat necessàries moltes altres trobades. D'aquí el plural, trobades decisives, perquè han estat necessàries moltes. Volíem, avui, evidentment no enumerar-les totes, requeriria tot el dia, només les inicials, les que van ser gairebé abans de que Cinema en Curs existís. I ens referirem, en primer lloc, a la Berta Sureda i al seu equip, Montse Martínez, Sílvia Duran, Montse Magenc, a l'entitat autònoma de difusió cultural, que havia de dir-se, i és bonic recordar-ho, ICAC, o sigui, d'allò que havia de dir-se ICAC, Institut per a la Creació Artística i el Pensament Contemporanis. Que no va arribar a ser. No va arribar a constituir-se com a entitat i es va quedar en l'entitat autònoma de difusió cultural, que ja existia prèviament com a entitat. L'Aurora Maquinay, aleshores al Departament d'Ensenyament, els cineastes, mestres i professors amb qui vam començar Cinema en Curs quan encara era una idea. És molt bonic que ara, just avui, 10 anys després, ens retrobarem al llarg de la jornada, seran aquí tots els mestres i professors i cineastes amb qui vam posar en marxa el projecte, i és una ocasió molt rara perquè, de fet, des d'aquell primer any no s'ha tornat a donar aquesta coincidència, i és bonic que sigui avui. Volem esmentar el Pablo García Pérez de Lara, el Pep Garrido, l'Isaac i la Cuesta, l'Arnau Valls, i els mestres i professors absolutament decisius, la Montserrat Castanys, la Montserrat Planella, la Maria Roig, el Miguel Ángel Baeta, i la Carme Congós i la Dolors Vilanova de l'Escola de Bordils, que com tant hem dit i seguirem dient, és essencial Cinema en Curs, ha estat decisiva també aquesta trobada, i sabem que mai Cinema en Curs hagués estat el mateix sense haver treballat amb l'Escola de Bordils, i sabem com hem crescut junts. Sense tots ells, segurament haguéssim començat, és a dir, segur que haguéssim començat, però no haurien obert les infinites exigències, possibilitats, potències que han fet que els 10 anys després siguem aquí, sent qui som com a persones i com a projecte. També van ser molt importants els primers alumnes, els primers. Ells conscients d'estar iniciant també alguna cosa, compartir l'inici d'una aventura, i nosaltres de créixer amb ells. Al llarg dels anys s'han sumat molts altres alumnes, cineastes, mestres, professors i tantes persones que han acompanyat i apostat pel projecte, des de les institucions i, evidentment, des de fora. La comunitat ha anat creixent i la formen tots aquells que segueixen, estimen o s'interessen pel projecte. Com la jornada d'avui, que també ens fa especial il·lusió que propiciï aquesta trobada entre gent de l'educació, del cinema, de la cultura, de la transmissió del sentit més ampli, segurament gent que tenim molt més en comú del que podem imaginar que tenim, i això encara ens fa més il·lusió que sigui com a motiu d'aquesta trobada entre educació i cultura que es doni. És un dels aspectes més importants de Cinema en Curs, el fet de ser un espai de trobada. No podem citar, pot semblar anecdòtic però no ho és, per exemple la imatge que ara està de portada al Facebook, fa que es trobin virtualment, però a vegades poques les trobades virtuals són significatives, cineastes, mestres, professors, professors universitaris, crítics, teòrics, alumnes i exalumnes de Catalunya, de Madrid, de Galícia, de Xile, Argentina, gent que coneixem i gent que no coneixem, gent d'aquí i d'allà, i tots ells, m'agrada, que sembla banal i que és molt significatiu perquè estan compartint, no?, alguna cosa del projecte i sobretot alguna cosa del cinema i alguna cosa de l'educació que ens preocupa a tots. I per un projecte com Cinema en Curs, per com està definit, totes i cadascuna d'aquestes persones són molt importants, decisives. La paraula decisives, i sobre això vam parlar molt quan valoràvem quin títol posar-hi, pot semblar grandiloquent, no pretensiosa, però en realitat provenia de la més profunda sinceritat. Diem decisives perquè són trobades que canvien la vida, que fan que sigui el que podria no haver estat. O en altres casos, i això ho hem après amb molts alumnes de Cinema en Curs, fan que no sigui el que es preveia condemnat a succeir. Tots sabem també que hi ha mestres decisius, i també d'aquests n'hi ha molts a la sala avui. És bonic, a més, que a part de ser-hi els mestres, alguns d'aquests mestres tenen també a la sala alguns dels seus alumnes.
Aquest any, per exemple, a Cinema en Curs s'ha incorporat la Carla Simón, que ja fa segurament més de 10 anys, bueno, segur més de 10 anys. Va ser alumna de la Montserrat Planella, una de les persones, una de les professores amb qui iniciàvem el projecte. Tots els que avui ens trobem aquí tenim també experiència de lectures, quadres, músiques, pel·lícules que ens han marcat, que ens han transformat, que han provocat una mena de salt interrogant o gir a la nostra vida. En el cas del cinema, malgrat la seva joventut, és ja llarga i significativa la llista de persones que se senten i es diuen salvades pel cinema. En citarem només dues molt importants per Cinema en Curs. Una és el cineasta François Truffaut, que segurament molts de vosaltres coneixeu, que va ser salvat per la seva passió del cinema i també per la trobada amb un altre apassionat, amant generós, del cinema, André Bazin. André Bazin va morir just el dia abans de que Truffaut comencés el rodatge del seu primer llargmetratge, Els 400 cops, i ens agrada citar també aquesta pel·lícula perquè sabem que és una pel·lícula decisiva per molts dels alumnes que han fet cinema en curs. I en converses recents que hem tingut amb ell sabem que és decisiva no només per la seva formació cinematogràfica, sinó també per la seva formació com a persones, per la seva biografia. L'altra persona que volem esmentar és l'Amber Galà, que podríem dir que d'alguna manera és mestra de cinema en curs i que sens dubte és qui més i millor ha pensat la pedagogia del cinema i ha escrit sobre ella. En les primeres pàgines del seu imprescindible La hipòtesis del cine retrata la importància vital que per ell va tenir el cinema i també l'escola. No ens podem estar de llegir un passatge d'aquest llibre que recomanem, com sempre, fervorosament. Diu, en referència al pla que el ministre Jack Lang li va encarregar d'educació de cinema a les escoles, ell diu, siento que encontré la energía para emprender este plan de cine, sobre todo por esos niños que hoy se deben encontrar en una situación parecida a la mía durante la infancia. Desheredados, alejados de la cultura, esperando una improbable salvación, sin muchas oportunidades sociales de salir adelante, sin la escuela y un objeto elegido al que aferrarse. Ya desde las primeras películas de Kiarostami, me sentí inmediatamente conmovido por la manera como sus pequeños héroes se concentran en un objeto, una obsesión, para salvarse en un mundo en el que su única oportunidad de existir pasa por resistir gracias a una pasión personal. Todos aquellos para quienes el cine ha sido importante, no como un mero pasatiempo, sino como un elemento esencial en su constitución, y que muy pronto supieron que sería este arte a lo que se consagrarían de una forma u otra, tienen una autobiografía imaginaria que es la de su vida de cine. En mi novela personal fui salvado dos veces, por la escuela y por el cine. Vam optar pel títol Compartir el cinema i ens agrada i de fet s'anirà desglossant al llarg de la jornada, però voldríem ara assenyalar-ne alguns aspectes importants. El primer és el verb, que compartir és una acció, un moviment. I el verb hi és en infinitiu, perquè és una acció que cal renovar i actualitzar cada vegada. Compartir no ve donat ni perdura, s'ha de fer, és sempre i només en acte. Compartir remet també allò que tenim en comú, allò que és o hauria de ser un bé comú. Un bé comú i necessari és per a Bauacú, el cinema i la cultura, però això és una altra història. I ara aquí i ara ens interessa sobretot subratllar allò que el cinema i l'escola tenen en comú, que és molt. Ho farem al llarg de la jornada i començarem a referir-nos a quelcom essencial, podem dir la confiança. Molts dels moments més importants i emocionants de cinema en curs tenen a veure amb la confiança en el món, en les persones, en el cinema, en un mateix i en els altres. El cinema fa confiança i ens fa confiar en el món, en la llum, en la força transformadora del passatge d'un núvol o del vent, en les persones que filmem, en un moviment. El cinema també ens fa confiar, si tot va bé, en les persones amb qui treballem, amb qui el fem. I alhora, en el projecte, en els tallers, es forja per tots els participants, evidentment molt especialment pels alumnes, una gran confiança en el cinema. La confiança en el valor de la durada d'un pla, l'emoció d'un canvi de ritme, la confiança en el cinema per donar a veure i fer-nos veure el barri que potser mai havíem mirat d'aquella manera. Confiança per donar a veure com per primer cop un rostre o una esquena. Aquestes potències del cinema no venen donades. El cineasta les ha d'aconseguir. Cineasta Lumière, Renoir, Cassavetes, Mekas, cadascú a la seva manera. També els milers d'alumnes que han passat per cinema en curs aquests 10 anys. Com es guanyen, com s'aconsegueixen aquestes potències.
tenint expectatives, sent exigents i confiant. Confiant en el cinema, sí? Confiant en el món i confiant en els altres. I segurament la confiança i l'atreviment són dues condicions necessàries per a l'educació. Confiant en els alumnes, per suposat, però també confiant en un mateix, en els altres i en la vida. Confiant en el desig de compartir. Confiant en allò que estimem. Confiar que també vol dir exposar-se i arriscar-se, poder ensenyar i aprendre des de la incertesa i l'aventura. I evidentment compartir, posar en comú i fer comú, remet també a la comunitat. En el seu llibre La supervivència de les luciérnagas, l'historiador de l'art i pensador Jordi Dieuwerman reflexiona sobre el valor cada vegada més gran de les comunitats en un món contemporani que diu encegat pels grans focus de la indústria, el consumisme, l'exhibicionisme. I podríem allargar la llista. Ho fa a través de la metàfora de les lluernes, éssers meravellosos en perill d'extinció. Parteix de dos textos de Pier Paolo Pasolini i, de fet, en tot el llibre la presència del cinema és molt significativa. El primer és un text d'un jove de 20 anys que escriu una carta encara admirat d'haver vist una comunitat de lluernes fulgurants enmig la nit. El segon, escrit 30 anys després, només 9 mesos abans de morir assassinat, és un lament per l'extinció de les lluernes i per la victòria del fascisme ara amagat, diu Pasolini, sota els grans focus del capitalisme, feroçment enlluernador. La reflexió de Dieuwerman transmuta el lament de l'extinció per l'elogi de la resistència, que és tota supervivència. Diu, hay razones para el pesimismo, pero por eso es tanto más necesario abrir los ojos en medio de la noche, desplazarse sin descanso, ponerse a buscar luciérnagas. Les lluernes viuen i brillen sempre en comunitat i són visibles únicament en la foscor. Cada vegada, constata Dieuwerman, queden menys zones protegides de les falses il·luminacions i, per tant, hi ha menys espais per a aquestes comunitats, de lluernes i tantes d'altres. Però precisament per això la seva supervivència és més valuosa i significativa que mai. Per això, diu, hem de tenir la capacitat de reconèixer en la menor lluerna una resistència. Quina és la força de les lluernes, es pregunta Dieuwerman. I diu, és la seva facultat de fer aparèixer el desig com allò indestructible per excel·lència. És en gran mesura això el que intentem a Cinema en Curs. Debemos convertirnos nosotros mismos en luciérnagas y volver a formar así una comunidad del deseo, una comunidad de fulgores emitidos, de danzas, a pesar de todo, de pensamientos que transmitir. Decir sí en la noche surcada de fulgores y no contentarse con describir el no de la luz que nos ciega. L'escola és, o hauria de ser, quasi per definició, l'espai del sí. Perquè tot acte de transmissió és un dir sí. L'escola més és, o hauria de ser, i a vegades és, l'espai que faci possible que tot sigui possible, que sigui possible desitjar i sigui possible creure possible el que es desitja. El cinema pel qual apostem a Cinema en Curs, el cinema que veiem i que fem, també se sosté per un dir sí. El Joao, fill del Javier Rebollo, segurament un espectador molt precoç, se suma també a aquest dir sí. Dèiem que és dia de records i abocarem un darrer. Ahir, quan pràcticament teníem enllestida aquesta presentació, això fa que ara ens allarguem una miqueta més del previst, vam recordar el primer text que vam escriure sobre el projecte. Ara no veiem prou les cares per veure si aquells una mica somriure, que sí. Estaven implicats, sí. També l'estan començant a recordar. Feia tot just uns mesos que havia començat el curs 2005-2006, primer curs de Cinema en Curs. I Luz Vigo, filla lluminosa de Jean Vigo, figura travessada pel cinema, infinitament generosa, que encarna com ningú la idea que dona títol a la jornada, ens va proposar escriure un text per la revista Zero de Conduit, precisament dedicada a aquell número, al seu pare. Era el primer text que publicàvem i, evidentment, va ser col·lectiu. No sense sorpresa ens hem adonat de fins a quin punt entre tots aquells que vam iniciar Cinema en Curs intuïem el que ara hem après a saber. El text portava per títol, el col·lectiu, Cinema en Curs, petita història d'una aventura que comença. I l'obríem amb la imatge dels cercles concèntrics que de petits mirem fascinats al veure l'efecte d'una petita pedra que hem llançat. I dèiem, avui, una mica més grans, aquest efecte ens impressiona encara més quan té lloc col·lectivament.
Cinema en curs ens ofereix aquest espectacle de veure i sentir com s'acompleix el desig amb què llançàvem la primera pedra i, sobretot, com els desitges es propaguen, com els cercles sobre l'aigua es multipliquen. La realitat d'aquest projecte està feta d'aquesta infinitat de cercles nascuts d'incalculables petites pedres, de persones que es troben i es reconeixen de seguida com a membres d'una comunitat de desig difícil de definir però fàcil d'identificar. Citarem només algunes de les frases dels docents i cineastes que hi van escriure. Deia la Montserrat Planella. A Cinema en curs entenem el cinema com una forma d'observació, de vinculació als altres i d'explicació del món que fa possible pels alumnes, a través del cinema, parlar, reflexionar, explicar i enriquir les seves pròpies idees i inquietuds. I la Maria Roig. La impressió que resulta després de les primeres setmanes de Cinema en curs a l'institut és que alguna cosa està passant a les aules. El projecte té quelcom d'iniciàtic pels estudiants, que tenen la impressió, des del primer dia, que se'ls està obrint una nova mirada. La Montserrat Castanys deia: "Aquest projecte ens ensenya a mirar d'una altra manera, a observar els detalls i allò que semblava insignificant. El duo mestre-cineasta és una situació ideal per treballar amb el món de la infància." I el Pablo García, el cineasta que precisament feia duo amb la Montserrat Castanys, deia: "Vaig dubtar si acceptar. Va ser una decisió difícil, molt meditada. Durant uns segons vaig pensar, Cinema en curs és un projecte pedagògic ideal, però d'alguna manera és escandalós. On s'ha vist en la nostra educació tradicional que aprenguem i gaudim alhora? Aliar una passió i un ensenyament?" Després vaig dir un sí categòric, i categòric és fins al dia d'avui, i vaig començar a treballar en un projecte que considero no només bonic sinó necessari. Després de tot, davant la temptació, el millor és sucumbir-hi. El Pep Garrido, que fa, és a dir, que construeix Cinema en curs des dels orígens, des de molt abans que es digués Cinema en curs i fins i tot des d'abans que sabéssim que Cinema en curs existiria, amb qui tant l'hem somiat primer i pensat després, deia: "Volem acostar els joves al cinema a través d'un procés integral, des de la creació, la recepció, l'anàlisi, que posa en joc elements que el cinema per ell mateix conté, els engranatges reals d'un bon treball en equip, la descoberta per part dels alumnes de la dimensió creativa de la seva mirada, la possibilitat d'estimar el cinema, potser per primera vegada. Però la força de Cinema en curs resideix en el seu caràcter experimental. És aquest aprendre fent, vivint. Els tallers són l'escena d'experiències memorables, significatives pels alumnes, els professors i els cineastes. Espai de creació en construcció. És per això que crec en Cinema en curs, per la seva potencialitat transformadora." I el Miguel Ángel Baeta diu: "Aquí estem, nedant a contracorrent, obstinats en mostrar que hi ha altres maneres de fer. Les persones implicades en el projecte som creients i és freqüent que els creients no s'adonin que aquells que tenen davant no necessàriament ho són. Tenim tendència a considerar evident el que no ho és. Em sentiria doncs més que satisfet si aconseguíssim que algun d'entre els nostres alumnes sucumbís a la temptació i arribés a esdevenir un veritable creient." Amb aquest primer text col·lectiu que preludiava hores i hores de reflexió compartida al llarg dels anys, volem concloure aquesta presentació i donar pas a José Luis Guerín, un cineasta que en l'estela de les paraules de Miguel Ángel Baeta podríem dir que és un cineasta de la creença en el cinema. Durant 10 edicions vam iniciar els tallers amb els Minuts Lumière i any rere any hem llegit amb els alumnes un text extraordinari de José Luis Guerín transcrit d'una conferència sobre el cinema precisament dels germans Lumière. Potser en l'atenció de la que parla entre el previst i l'atzarós es condensa gran part de la confiança del cinema. Diu Guerín a propòsit de les vistes dels germans Lumière i els seus operadors: "Hay una belleza en el cine de Lumière que a mí me cautiva de una manera muy especial y que surge de una fricción entre el deseo de control y lo aleatorio. Crean un dispositivo y además calculan bastante las cosas, pero luego necesitan de algo aleatorio que se les escapa y cuentan con eso, con lo accidental, el dispositivo y el azar. Los operadores Lumière, cuando llegaban a una localidad, primero la estudiaban, estudiaban sus movimientos y la luz a las diferentes horas del día. Y como producto de ese estudio y del movimiento, elegían el ángulo, la distancia, el momento de empezar y de acabar. Es decir, que en realidad nunca es producto del azar, o es producto, en todo caso, de una manera de forzar el azar, de pactar con él." És un text d'un cineasta espectador
un espectador cineasta, es una mica la mateixa cosa, perquè per José Luis Guerín, com per tants altres cineastes, veure i fer cinema són accions reversibles, gestos de creació amb dos. I aquest és un principi essencial per cinema en curs, fundador i articulador del projecte, dels tallers, de les sessions, de la manera com veiem i fem cinema. Ara el convidarem a incorporar-se a la seva taula de treball, de projecció, mentre acabem de presentar-lo. I el presentarem dient que és d'aquella família de cineastes que reconeix i celebra fer-se gran com a cineasta en les pel·lícules que veu i que quan les comenta, les analitza, les acompanya, fa grans les pel·lícules, fa gran el cinema. Per això ens fa molta il·lusió obrir aquesta jornada amb la sessió de cinema compartit per José Luis Guerín, també perquè és un cineasta molt important pels alumnes de cinema en curs, tenen molt present els fragments que han visionat en el moment de planificar, quan presenten les pel·lícules de la Filmoteca, però també després en converses quotidianes, ho són els plans de la pluja d'Innisfri o el travelling d'allunyament del nen a la mateixa pel·lícula, ho són molts moments de tren de sombres, els sons de la casa, l'ovella que construeix l'espai, l'inici de la tempesta amb el vent a les fulles. Aquests darrers són importants no només per aquells del taller, els tallers de cinema en curs, sinó també pels de petit cinema en curs, són alumnes d'entre 3 i 8 anys. Per tots aquests motius, ens fa molta il·lusió obrir amb ell la jornada. Moltes gràcies per acompanyar-nos i li passem la paraula.